Vaig néixer rossa, condreta i per emprenyar la boga. Vaig créixer. M'enviaren a l'escola i a la merda. D'ambdues coses no vaig sortir-ne il·lesa. Les flors blanques de l'acàcia tremolen amb la tramuntana. El silenci s'esquinça. La veu del vent s'instal·la a tot arreu. Les tiges del blat onegen. El cel és cada vegada més llis. Els xiprers s'inclinen i aombren la terra. Faràs 2 trucs i t'obriré la porta i no em sabré avenir que siguis tu. Et faré entrar al meu pis, que desconeixes i que només és fet per subsistir-hi. Però m'hi trobaràs, qui sap per quin designi inescrutable. Escric amb esdeveniments, teixesc. Escric amb els dits plens de colors, teixesc. Escric amb electricitats, teixesc. Escric en temps, teixesc mesos, dies, hores, segons, instants, eternitats. Recordo el primer dia i les hores llargament esperades del teu amor, els coixins blancs, el llum al capçal del llit, la manta a quadres, la teva olor i el desvetllar al matí. Recordo el color tebi del cel i els camps teus, del teu món. Per la barana pugen les paraules extenuades de no ser mai dites. En el replà, laces però expectants, un alè, un signe de vida, un crit. Tan blanc com el formatge, com l'escuma de la cervesa tèbia, un blanc tenyit de sang i una porta taronja, i el groc que presideix tot l'espectacle, erosionat només per les línies grisenques. L'espai humit i calent del terrari acosta el temps antic dels dracs i les serps, en la quietud del cocodril i en els ulls alaguait de caimans i al·ligàtors, en les escates en cresta de les iguanes immòbils, observes la bellúria del món, la rara bellesa de les pors mil·lenàries. Per qui, si no? Per qui, si no per la poeta, quan arriba sobre el cel net en caramoll de pluja, la llum velada neix a les mansardes i eixuga els carrers d'ombra patinats de líquens.